sí. Hola, bona tarda, benvinguts. Se sent? Des de la biblioteca ens plau molt poder compartir amb tots vosaltres aquest passeig d'aniversari que a Tarragona té la seva cloenda a la biblioteca. Aplaudim la iniciativa de l'Institut d'Estudis Ilerdencs que ha tingut i tindrà un important ressò arreu de Catalunya. És important dir-vos que l'acte d'avui l'hem organitzat conjuntament l'APEN, Associació de Professionals i Estudiosos de Llengua i Literatura Catalanes, l'ESCAT, Escriptors del Camp de Tarragona, l'Escola de Lletres i l'Òmnium Cultural. Entenem que un acte com aquest no el volem fer sols, perquè només aquesta suma de complicitats li dona el relleu i la projecció que es mereix. Volem remarcar que aquest acte, que també la primavera literària que des del mes de març venim fent conjuntament amb l'ONCE. El primer agraïment que voldríem fer, lògicament, és en Josep Vallverdú, per voler estar aquí entre tots nosaltres. Ben segur que escoltarem paraules lúcides, brillants, compromeses, tal i com ha estat al llarg de la seva trajectòria i que aquests dies de treball, endinsats amb la seva obra, hem palesat sobradament. Moltes gràcies. En segon lloc, ens omple la satisfacció el fet d'estar tan ben acompanyats. I en aquest sentit, volem agrair molt les lectures a tots els escriptors que han respost a la crida que hem fet des d'aquestes institucions. Volem agrair a Fina Anglès, a Roser Guàs, a Francesc Roig, a Magí Sunyer, a Colla Valls, a Francesc Valls Calçada i a Joan Xavarria. I especialment també a Rosa Maria Codines per la conducció, per haver acceptat aquesta conducció de l'acte. Per acabar, volia fer esment a l'equip de treball de la biblioteca i agrair-los la seva implicació i compromís en la tria de llibres, en els expositors, en les recomanacions lectores, en l'elaboració d'una guia que també us trobareu, us han repartit, basada amb una selecció de llibres feta pel mateix autor que ens va enviar ja fa unes setmanes per correu electrònic i que ens va comentar que representaven l'obra del seu jo. Hem fet lectures en clubs infantils, juvenils, hem fet enigmes i també hem treballat la selecció de textos i moltes altres tasques que sovint es veuen poc. Agrair especialment a la Cristina Barber, Carles Calduc, a la Montse Bartolí, l'Alicia Bosch, a l'Imma Pujol i a l'Òscar, que estan haver fet la feina que han fet, sense els quals tot això no seria possible. I ens plau que el resultat, sempre més enllà d'aquest acte d'avui, sigui una contribució a la difusió d'un dels grans escriptors del nostre país. Moltes gràcies. Reitero, moltíssimes gràcies, Josep, per haver volgut acceptar a tancar aquest acte del passeig d'aniversari a Tarragona. Moltes i molts dels aquí presents vau estar a Cultura. A Cultura vam fer tot un acte doncs, que vam donar valor a aquest passeig d'aniversari per aquesta celebració dels 90 anys. I amb aquesta complicitat que apuntava la Dolors, la complicitat de la Pell, de l'ESCAT, la publicitat de la biblioteca especialment i d'Òmnium Cultural també, doncs hem volgut tancar aquest passeig d'aniversari aquí a la biblioteca amb la lectura de textos que han estat escollits de l'obra del jo, del Josep Vallverdú, que ell mateix va seleccionar, van ser llibres que li vam demanar que seleccionés, i que doncs, ho va fer. Aleshores, d'aquests llibres seleccionats, d'aquesta obra del jo, els escriptors, que ha fet esment la Dolors, i escriptores que tenim aquí de Tarragona, han volgut participar de la lectura d'alguns trossos d'aquests textos. Una miqueta, molt breument, l'acte anirà així. És a dir, fareu una introducció, tots coneixeu i el Josep Vallverdú, però farem una breu introducció, entrarem a què és la literatura del joc i després
ja entrarem a l'obra pròpiament dita i començaran, farem l'entrada en aquesta obra en concret, que esmentaré, i es procedirà a la lectura. Una vegada s'hagi fet la lectura d'una de les peces, de cadascuna de les peces que hem escollit, dels llibres que hem escollit, doncs cedirem la paraula en Josep perquè el títol, si us fixeu bé, diu així: Passeig d'aniversari, Vallverdú, l'home, pren la paraula. És a dir, és el passeig d'aniversari, a Tarragona es va tocar a la taula parlar de l'home, ho recordareu bé, però ara aquí volem que el Josep Vallverdú prengui la paraula a l'entorn d'aquests fragments que avui procedirem a llegir. Per tant, doncs, sense cap més preàmbul, jo faré l'entrada presentant, com ja és conegut, però farem una miqueta de revisió de la biografia de Josep Vallverdú. Bé, com ja sabeu, doncs Josep Vallverdú neix... Ell, sí, ha nascut a Lleida, però ha residit molt de temps a Puiggròs, val? A les Garrigues. Diu, lluny del brugit urbà i envoltat sovint de la boira espessa que hi havia. Ara de fa uns anys, després de passar llargues temporades a l'Espluga de Francolí, finalment resideix a l'Espluga de Francolí. El 2008, l'Espluga, que és un poble que l'ha acollit i s'hi sent acollit, l'ha anomenat fill adoptiu. Josep Vallverdú, doncs, és un escriptor prolífic, i això ho demostra perquè la Galera, l'editorial La Galera, ha en la col·lecció Els Grumets i té una trentena de títols amb més d'un centenar i mig d'edicions. El seu llibre, que és reconegut, ara ha vingut una nena aquí i li diu: escolti, vostè ha fet el Rovelló? Vostè ha fet el Rovelló? Tant el llibre que ha arribat més, potser a través de la televisió, dels dibuixos i de la difusió, ha estat justament el Rovelló. El Rovelló l'ha llegit moltes generacions de joves, avui ja són pares i mares d'aquells nens que un dia van llegir, doncs, el Rovelló, que va guanyar, valgui el mateix que a mi faig esment, el Folch i Torres. En narrativa d'adults ha conreat bàsicament l'assaig i ha escrit també, com avui que en parlarem, aquesta literatura del jo d'ell mateix en proses de ponent, i Dim-li la boira, i la col·lecció Catalunya Visió. Pel conjunt de tota aquesta obra, de tota aquesta dedicació al país, de tota aquesta feinada feta, doncs se l'ha distingit, com ja sabeu, amb la Creu de Sant Jordi, amb el Premi d'Honor també de les Lletres Catalanes. Més recentment ha rebut el Jaume Fuster dels Escriptors de Llengua Catalana, que això va ser l'any 2012. Val la pena afegir, i jo crec que és notori, que Lleida, la ciutat, tingui un premi d'assaig que el convoqui a la Paeria i la Diputació de manera conjunta i que enguany se'n farà, fixeu-vos bé, la trentena edició. És un premi d'assaig molt concorregut, amb molt d'èxit, molt arrelat ja, que és el Premi d'Assaig Josep Vallverdú. Bé, una miqueta, aquestes són unes pinzellades, la biografia és molt més llarga, hi ha molts més detalls i que jo ara no prinfilaré, oi? Però una miqueta aquest és el perfil i reitero, moltes gràcies per ser aquí i per poder haver format part d'aquesta activitat que avui tirem endavant tota aquesta gent amb molta, molta il·lusió.